L'Euroregió Pirineus-Mediterrània celebra 20 anys de cooperació territorial transfronterera entre la Generalitat de Catalunya, el Govern de les Illes Balears i la regió Occitània. Des de l'Euroregió, dediquem tota la nostra energia a desenvolupar les 4 prioritats del full de ruta per al període 2021-2030, amb iniciatives que inclouen tant la ciutadania com actors de tot el territori euroregional, amb una projecció cada vegada més visible a Europa i a la Mediterrània. El nostre objectiu és aconseguir un futur compartit i resilient, basat en la màxima sostenibilitat mediambiental i energètica, impulsant una economia circular innovadora, beneficiosa per tothom, fomentant la participació ciutadana, especialment dels joves, i protegint la diversitat cultural. Al llarg d'aquests 20 anys, gràcies a la força i al talent de tots els actors implicats, els projectes del teixit euroregional s'han expandit més enllà de l'Euroregió cap a Europa i arreu de la Mediterrània. I volem seguir fent-hi créixer i compartint les nostres missions. Cooperar, innovar i reinventar.